Hola, sóc la Sílvia Martínez, delegada d'Educació Pública de la UGT, i avui us presentarem un vídeo en el que us expliquem com demanar el subsidi dels 90 dies de Muface. El subsidi dels 90 dies de Muface es demana quan portem els funcionaris de carrera 3 mesos de baixa mèdica i aleshores és quan a partir del dia 91 d'aquesta baixa mèdica continuem cobrant el 100% de la nòmina, però aquesta vegada una part la paga la Generalitat i l'altra part queda complementada a través del subsidi de Muface perquè no tinguem cap perjudici econòmic. A continuació us explicarem pas a pas com fer aquest tràmit a través de l'oficina electrònica de Muface. Per fer el tràmit amb Muface accedirem a través de la seu electrònica, aquí on està la fletxeta vermella, i per accedir a la ruta és accedir a la fletxa que us he donat abans i us dirigirà a aquesta pàgina i heu d'anar aquí on diu Prestaciones Sociales, on diu Solicitud de Subsidio por IT, RE i RLN. Cliquem i aleshores ens haurem de fer la identificació digital a través del clave. Jo normalment faig servir la de clave mòbil, que va superbé. La podeu instal·lar en el mòbil, acrediteu la vostra presència digital aquí i li doneu i podreu entrar. Un cop que estigueu acreditats amb el clave mòbil ja estareu a dins del vostre espai a la seu electrònica, d'acord? I aquí ja us haurà dirigit on diu la sol·licitud de subsidi per incapacitat temporal, risc de l'embaràs i risc natural durant la lactància, d'acord? És important que us llegiu aquest document que hi ha escrit a la primera pantalla i en vermell us he posat subratllat, diguem-ne, el tema famós que sempre ens pregunteu pel tema de les retencions d'IRPF. Segons aquesta informació, si no feu res, se us aplicarà la mateixa retenció que teniu actualment declarada a la vostra nòmina. Per tant, a la part del subsidi que us pagarà Muface ja vindrà amb la retenció. Dic teòricament perquè a vegades ens hem emportat sorpreses. Si veieu que cobreu més del que teniu normalment en ment ficat, doncs aviseu-nos perquè podria ser que aquí us estiguessin fent una retenció bastant més baixa de la que us haurien de fer. Que voleu que us apliquin una retenció més alta? Doncs heu d'omplir aquest model 145 de l'Administració d'Hisenda i l'adjunteu en l'aplicatiu que us explicarem. D'acord? Continuem. Un cop que he llegit això, acceptem i passem aquí. Aquí és on hem de ficar les nostres dades. El número d'afiliació de Muface sortirà per defecte. Aquí està esborrat perquè estava fet amb les meves dades i ho he esborrat. Però normalment aquestes dades que estan en blanc us sortiran per defecte i si no les ompliu vosaltres, d'acord? Baixem la pantalla i hem de confirmar que les dades són certes i aquí indicarem, on diu en caso de enfermedad, accidente, etc. Heu d'indicar el motiu de la baixa, si és per incapacitat temporal, per risc durant l'embaràs o risc durant la lactància natural. Vosaltres ja sabreu el tipus d'incapacitat temporal que tindreu. En cas, i ara torno al document 145 d'Hisenda, en cas que vulgueu un increment superior d'IRPF al que ja teniu a la nòmina, doncs aquí és on heu de posar el percentatge i aquí baix on diu tipus de document, etc., adjunteu aquest document escanejat i digitalitzat, d'acord? Continuem i ja estarà quasi. Aquí haureu de posar les cuentes utilitzades anteriorment en Muface si les teniu i si no, si sou nous d'aquesta nova fornada de funcionaris, si sou nous a Muface, doncs poseu nova cuenta o si voleu canviar el número de compte. Indiqueu aquí les dades bancàries i aquí l'adreça de la notificació on us enviaran les informacions si consideren oportú. Li doneu a enviar i ja estarà. Vull dir, amb això ja està la sol·licitud enviada i feta i esperar a rebre el subsidi. Bé, fins aquí les explicacions, esperem que us hagin servit. Només abans d'acomiadar-nos us volem aclarir un parell de coses. És que si feu aquest tràmit un cop que el departament ha tancat nòmines, aquell mes segurament cobrareu la nòmina amb els descomptes i no cobrareu el subsidi de Muface, perquè depèn de les dates en què feu el tràmit, si han tancat nòmines o no. No patiu perquè el mes següent quedaria regulat i us ho pagarien retroactiu tots els diners que haguessin quedat pendents, d'acord? Segona cosa, Muface no paga una nòmina, vosaltres cobrareu la vostra nòmina del vostre departament i Muface el que paga és un subsidi. Aquest subsidi, uns dies abans d'ingressar-lo en el vostre compte corrent, rebreu un SMS en el que diu que s'ha autoritzat el pagament. Simplement era aclarir aquests conceptes, d'acord? Si us ha agradat aquest vídeo i voleu donar like i subscriviu-vos al canal, us ho agrairem molt perquè ens ajudareu a poder continuar creant aquest contingut. No oblideu posar-vos en contacte amb els nostres companys i companyes de la UGT si teniu qualsevol dubte o si creieu que us podem ajudar d'alguna manera, d'acord? Moltes gràcies.